com venç el pols a l'amor, quan has perdut el cap, el temps i l'energia, quan ja no et salva ni una nova melodia, com venç el pols. Estómac és una deconstrucció de l'amor romàntic i posa el foco en la cruesa, en el dolor i en tota l'ansietat que ens ha provocat l'amor romàntic i intenta buscar noves maneres, sense aconseguir-ho, per cert, de viure l'amor i trobar la bellesa en els llocs on representa que no la tenen. I per això canvio un cor vermell per un estómac, una víscera. Ja no tinc omoplets, ni costelles ni melic. Ja no tinc cap òrgan que sostingui aquest neguit. Ens hem instal·lat aquí, estem vivint aquí, estem 4 dies instal·lades aquí i d'aquí no ens treu ningú. Per tant, és una manera d'estar superconcentrades amb el que estem fent i només vivint això. El Vic Moliner tocarà el baix i està produint el disc juntament amb el Jordi Casadesús i la coproducció d'en Pau Brugada. Aquest disc té una aposta de fer 2 bateries, una més acústica i una més electrònica, que són l'Andreu Moreno i el Didac Fernández. La gran novetat d'un canvi de veu, que per mi és una de les veus amb més personalitat que tenim ara, que és la veu de la Magali Sare, que malgrat la seva joventut, em sembla que té coses a explicar molt profundes. Ja no camina. Jo, clar, toco el piano, toco pianos i algun cinte, i a part m'he fet molt amiga d'aquest pianet blanc, que l'estic utilitzant més que el de cua, i estem trobant així un so mig electrònic, mig despullat, que és molt guai. L'estómac no té sostre, i els ossos són ocells.